quatre coses molt ràpides. Una primera és que m'has enlluernat. Em semblava escoltar un dels relats de ciència-ficció que deia un amic meu, que sempre m'ha agradat moltíssim, sabent-hi més a més que estaves parlant de coses reals. Per tant, no era de ciència-ficció, sinó de ciència real. La segona qüestió és el ser conscient un cop més de la extremadíssima complexitat de l'ésser humà que ens ho fa fins a ser pur imprevisible e indominable. Com a ciutadà i com a persona, m'alegra moltíssim que sigui molt difícil que algú basant-se en la psicologia o en la neurobiologia o en la genètica ens pugui dominar. La tercera és la confiança que ens dona de que tot això ens condiciona d'alguna manera, però que nosaltres també ho condicionem i per tant ho modifiquem per la via d'aprenentatge, per la via de la nostra pròpia vida a nivell individual i a nivell grupal. I l'última és que, si em permets una lleugera intent de correcció, és que l'excepcionalitat comporta sempre una correlació amb els problemes mentals. En el món dels artistes i del món de la creativitat es dona també un índex molt elevat de tendència a aquest tipus de malalties, o de patiments, de trastorns més que de malalties. Per tant, d'alguna manera és cert que l'excepcionalitat comporta no només un preu, perquè alguns d'aquests líders que tu has dit no eren negatius, malgrat que tinguessin aquest tipus d'allò. I passem a les preguntes i a les observacions vostres. Qui vol intervenir? Una de les coses que ha dit el David d'alguna manera, ara quan parlava de que tenim una societat millor, a mi em venia una qüestió al cap i us asseguro que no és perquè correctament sigui molt correcte el que diré. És perquè tenim una societat més femenina. Els homes són més femenins, no són tan testosteronosos, si em permet l'expressió. I us diré una cosa, un dels culpables principals, des de que fa ja una pila d'anys, sembla que d'aquí dos anys es faran de l'ordre de 30 anys, que la dona es va incorporar en situacions d'igualtat a les funcions penitenciàries, no va ser una cosa perquè estava de moda, perquè no estava de moda, i a la resta d'Espanya ha trigat moltíssim, és perquè ja en tenien aleshores la intuïció, no la certesa, de que la presència de la dona i per tant de l'oxitocina comportaria una nova relació molt més positiva en un món tan difícil com el penitenciari. Bueno, qui diu més coses? La intuïció també té lloc al cervell, també hi ha uns circuits de la intuïció. Però sí que és cert que la igualtat ha de conduir, perquè encara no l'hem assolit, la igualtat, però ha de conduir cap a una societat menys violenta. Per molts motius. Un seria aquest que deies tu de l'oxitocina, per exemple. S'ha vist, jo deia, que l'oxitocina es produeix en grans quantitats en les dones al moment del part, perquè això és el que afavoreix que produeixin llet, que dilati el canal del part, etc. etc. Per tant, és automàtic, no poden fer res per evitar-ho, per dir-ho així. En els homes també la podem potenciar, però no és automàtic. En els homes, de cara a la cura dels nostres fills, produïm més oxitocina si juguem tocant físicament els nostres fills, ja està demostrat, és un treball també bastant, tots els treballs són recents, dels últims 5 anys. I això fa que sentim més unió pels fills i, per tant, més oxitocina repercuteix en una situació social lleugerament diferent. Per tant, la igualtat no és només que la dona s'incorpori al mercat laboral, que també penitenciari, etc., sinó que els homes ens incorporem a la situació familiar d'igualtat, també. Això, per descomptat, ajuda. Havia allà una paraula demanada. Està obert? Bueno, hola, bona tarda. Bueno, lo primero donar-te les gràcies, que ho he trobat molt interessant. Jo tinc una pregunta, si és una pregunta tonta, m'ho dius i ja està, perquè jo sóc del món del dret, avui, o sigui, jo no s'ho coneixer tot. Del món del dret, jo sóc de la fiscalia. Sí, sí, sí. No? Pues la qüestió és, en relació amb el que has explicat, amb el tema, per exemple, del terrorisme, dels jihadistes, aquests que se'n van cap a Síria,
El procés de despersonalització per veure l'altre com un objecte implicaria que els que van d'aquí cap allà, que són occidentals, que tenen una educació, que arriben allà, comencen a veure tota una sèrie de barbàries i tal, matar els altres, és a dir, comença un procés de despersonalització dels altres i de sentiment de pertenència a un grup. Això implicaria que s'inicia un procés de modificació en epigenètica o no? No sé si dir-t'ho. No sé si és tonto això. En absolut. Perquè en relació amb el que has explicat de que un nen que pateix uns abusos sexuals, una agressió sexual de petit i tal, que això comporta, si no recordo malament, deies una modificació epigenètica. Clar, jo entenc que amb una persona que se'n va a un lloc d'aquests deu començar algun procés de modificació, perquè clar, per veure l'altre com un objecte suposo que no és una qüestió d'ara per demà. Vull dir. No. Gràcies, eh? Clar, de fet no s'ha estudiat en aquests casos concrets i menys en adults. Que els adults tenim modificacions epigenètiques degudes a l'ambient, segur. En casos d'aquests més de societat, socials i comportament, no hi ha pràcticament res publicat. Hi ha casos amb alimentació, per exemple. Això sí, s'ha vist que els adults que mengem massa greixos fem modificacions epigenètiques que repercuteixen la possibilitat de ser diabètics dels nostres fills, per exemple. Per tant, sí que ho fem, influïm. El cas de despersonalització és possible. És clar que sí, que hi hagi modificacions epigenètiques, algunes reconnexions dins del cervell. Deia que el cervell adult costa molt de reconnectar, però que costi molt no vol dir que sigui impossible, vol dir que és molt més difícil que amb un nen o amb un adolescent. Per tant, pot haver-hi també reconnexions d'aquestes, però aquesta capacitat creativa que ens permet veure l'altre com un objecte o l'obra d'art com una cosa viva, gairebé, la tenim tots, la tenim sempre, ja la tenim de naixement. Per tant, l'únic que cal és potenciar aquesta capacitat, i això justament aquests líders carismàtics, anava a dir, instintivament tenen la mà trencada a fer això. Saben dir el que tu necessites perquè aprenguis a despersonalitzar l'altre. Generalment són persones que ja han nascut en que han viscut o que viuen en situacions de marginalitat, els que se'n van a fer de jihadistes. No sempre. Per tant, no és una norma que puguis dir, no, és que podem preveure-ho d'aquesta manera. No. Però sí, gent amb atracció al risc, per tant ja tenen certa predisposició a que els agradi, i potser si la ciutat és massa tranquil·la on viuen ells, això els rebota per dins i veuen allà una manera de córrer aventures, vale? Ho dic una mica així frívolament, però ja, vale? I després d'aquesta capacitat creativa que ens juga aquestes males passades, tots som creatius, i després la capacitat d'identificar-nos amb el nostre grup i de donar la vida pel nostre grup, ja que qui més qui menys, amb major o menor grau, però tenim una tendència també biològica, tendència. Quan parlava de gens, no he dit la paraula, mai he parlat de determinisme biològic, és tendència a predisposició. Doncs en aquests casos tenim la predisposició al grupalisme. De fet, una de les primeres coses que fan els nens quan neixen és aprendre a identificar el seu grup de la resta de gent. El seu grup és el papa, la mama, els germanets, vale? Els avis, però és una de les primeres coses que instintivament fa un cervell quan surt de la mare. Per tant, tenim molt arrelat això. Hi ha casos també, jo per el que he dit, que no contradiu el que t'has dit, i per el que has dit tu abans, en el que la identificació ideològica és real, però és més bé una excusa, és que tenen l'ocasió de posar-se morats, de ser agressius. Sí, per tant, tu abans has parlat de com l'agressivitat de determinat tipus de gent que més a més l'ha practicat, quan mires les biografies, doncs n'hi ha una proclivitat a aquesta agressivitat. Clar, si vols inflar-te has d'anar a una cosa d'aquest tipus, no? Per tant, segurament també juga aquesta qüestió. Sí. I de fet l'excusa política, religiosa, social, en el cas dels anarquistes del segle passat, és només una excusa, eh? Tant és el que sigui, la persona que té proclivitat cap aquí, tu li vens un xoriço que te'l compra.
Més intervencions. Sí, allà, a la meva esquerra cap al final. Tu volies quin també després? Gràcies pel temps que ens has dedicat, ha estat molt interessant. Només una pregunta. És veritat, en relació a un comentari que feies, que els delictes greus que es feien fa 500 anys o el nivell de delictes severs que cometia la gent fa molts anys és estable o ha disminuït i que actualment hi ha molta més antisocialitat? Vull dir, que el factor ambiental altera conductes, però el que és la dotació o la predisposició continua sent constant, més o menys? Ostres, què t'haig de dir? A veure, la predisposició, els gens que tenim ara són els mateixos que teníem fa mil anys. L'evolució ens va canviant de mica en mica, però molt lentament. Tots aquests gens que poden predisposar-nos més o menys cap a l'agressivitat no han canviat. Pot haver canviat la proporció, això sí. Potser, com que cada gent té moltes variants i cadascú té la variant que té, potser sí que la proporció de persones amb la variant agressiva, simplifico molt, ara és menor que fa mil anys, però no s'ha estudiat. Per això s'haurien d'agafar restes fòssils, òssies, de fa mil anys i mirar, es pot fer, i mirar quins gens tenien i comparar-los proporcionalment amb els d'ara. Seria exhumar, doncs, 40, 50, 100 restes òssies d'un cementiri antic i comparar. Una feina molt interessant, no se m'hi ha acudit mai, eh? Encara el proper projecte que demani el Ministeri, encara, o no, el Ministeri, o a la Conselleria, doncs encara potser serà sobre això. El que sí que està clar és que ha disminuït el nombre de morts violentes. Altres casos de violència no deixen tant registre. Les morts violentes sí, perquè es veuen bàsicament doncs, caps tallats, cranis enfonsats, ossos molt rebregats en viu. Vale? I això sí que ha anat disminuint, però la interpretació que es dona no és tan biològica, que potser també sigui una mica, aquest canvi de percentatges, sinó sobretot és cultural. Vivim en una societat més participativa, més democràtica, on s'han externalitzat part d'aquesta gestió, i això, doncs, òbviament, afavoreix. De fet, el tema aquest de la llibertat personal és molt interessant. Quan estàvem preparant el llibre aquest d'Educació per a una cultura de pau, amb la Marta Burguet, la coautora, que està per aquí també, després, si voleu, podeu parlar amb ella, un dels temes que més vam discutir i que vam decidir no incloure perquè no en traiem l'aigua clara és si la llibertat ens pot ajudar a gestionar els conflictes de manera més pacífica. Perquè llibertat també vol dir, doncs gestionar-ho de l'altra manera, si puc triar. Però si no pots triar vol dir que estàs condicionant i per tant estàs caient en un mateix parany, que és condicionar el que tu vols. És un tema delicat. Tenim després dues paraules més. Deix? Sí, hola. Volia fer dues preguntes en una. Has comentat els delictes de violència domèstica. La pregunta seria, a l'hora de treballar amb aquestes persones, s'ha de treballar de manera diferent que els que han comès també delictes violents però que no siguin contra la parella? I la segona és, ens sembla que últimament el paper de la noia infractora i de la dona infractora s'ha masculinitzat en el sentit que és més violent. Si d'aquest tema em pots dir alguna cosa. Mira, sembla ser que sí, que les estadístiques indiquen que comença a igualar-se una mica més. Segueix estant molt lluny, segueix estant molt lluny encara, però sembla ser que sí. Però de fet ho porta a la mateixa igualtat social. Vull dir que, ara, enteneu-me bé, que no és dolent que passi això, no és dolent sempre i quan la masculina continuï baixant i la femenina no pugi gaire més.
vale? Però que potser socialment és millor que pugi una mica més la femenina perquè baixa molt la masculina, que no pas que es mantingui a uns nivells de molta masculina i poca femenina, però així tot globalment molta més violència. Vale? Respecte a la primera pregunta, si s'han de tractar diferent, a veure, cada cas és diferent i cada persona és diferent i cada situació és diferent. Per tant, alguna especialitat s'hi tenen. Que en el cas, per exemple, de la violència de gènere o domèstica, hi ha molta més participació emotiva i sentimental darrere que en altres casos de violència. En un cas de violència d'una persona contra una altra en un moment donat, una baralla per una topada amb els cotxes que a vegades ha passat i que un acaba apallissant o fins i tot matant a l'altre, és una cosa molt puntual que demostra que aquella persona té un problema de control de l'agressivitat, sens dubte, però que no és una cosa premeditada i que s'ha anat acumulant. En el cas de la violència de gènere hi ha una acumulació darrere de moltes coses que una persona normal, vull dir que no comet aquests actes, ningú és normal, tots som especials o diferents, no? Però que no s'ha plantejat mai, però que la persona que té aquesta tendència sí. Per exemple, hi ha casos en què, abans parlava d'això de mantenir la mirada fixa, vale? Et posava tu com a exemple, però és que estem just davant, eh? No per res més. Però hi ha homes maltractadors que consideren que si la seva dona els mira fixament als ulls està desafiant la seva autoritat. I van acumulant ressentiment per aquest desafiament que consideren que no hauria de ser tal i que no és tal, perquè mirar als ulls d'una persona és la forma d'empatitzar amb ella, en el fons, eh? Per tant, vol dir que hi ha alguna cosa que no acaben d'entendre bé de les relacions humanes. Si aquest és el cas, la forma de tractar-los no ha de ser igual que una altra, per exemple. Vale? Si el problema és que no, el seu cervell no percep bé les relacions humanes, el tractament psicològic no ha de ser el mateix que una persona que és maltractadora perquè consumeix drogues. De fet, un percentatge molt alt de maltractadors són consumidors d'alcohol o altres drogues. Vale? L'alcohol està darrere de moltes d'aquestes coses. Per tant, el tractament és diferent. No és el mateix tenir una addicció, es tracta diferent, que tenir un problema d'interpretació de la comunicació social. Per això la importància d'aquests estudis, perquè ens permeten anar disseccionant a poc a poc. Ja, l'objectiu quin és al final? Ja he dit, la violència no pot desaparèixer perquè som agressius i creatius. Per tant, del tot no desapareixerà mai. Sempre hi haurà persones que cometran actes violents que d'una forma o altra s'hauran de separar de la societat per protegir la societat, vale? Però que quan s'hagin de reincorporar s'hi han pogut disseccionar i per tant reconduir-los, aquesta reincorporació serà segur molt més fàcil tant per ells com per la societat que els torna a acollir, sabent que molt probablement no tornaran a cometre aquests actes. De fet, jo penso que l'objectiu d'aquests estudis hauria de ser aquest, repeteixo, no ara, falten molts anys, però a poc a poc anem, o sigui, ja hauríem d'anar avançant. Ens queda temps com a màxim per una intervenció curta en resposta curta, David. És aquest el cas? Hi ha alguna intervenció? Molt bé, aleshores jo acabaré tots vosaltres repetint les gràcies per la vostra vinguda. Esteu convidats a la propera, que quan és Marta la propera? D'aquí 15 dies tenim la propera, i unes gràcies molt especials, amb un fort aplaudiment, al professor David Bueno. Gràcies.